són alumnes de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. Fa 20 anys que aquest centre de la Universitat Ramon Llull prepara a joves com aquests per arribar a ser professionals de la comunicació. Al llarg de tot aquest temps se n'han titulat 6.500 i s'ha reconegut com una de les facultats del país que més ocupabilitat genera. Aquest èxit es deu a que el centre s'ha sabut anar adaptant als canvis naturals del sector, sobretot els tecnològics, aconseguint alhora trobar noves oportunitats. Si bé és cert que els mitjans tradicionals estan en una crisi important, és també cert que avui en dia empreses, fundacions, ONGs, tot tipus d'associacions i institucions necessiten la comunicació per arribar als seus grups de referència. Tenir 2/3 del professorat en actiu a nivell professional i valorar la part pràctica és essencial per mantenir amb èxit aquest model, que encara al futur amb reptes importants, com ara potenciar la internacionalització.